El foment del valencià és una prioritat i una responsabilitat de tothom, i les administracions tenen un paper fonamental per promoure-la. Amb este motiu, el passat dimarts es feia una reunió al plenari de l'Ajuntament amb els comerciants del municipi. Es presentava una campanya que posava a l'abast de tot comerciant rètols perquè els negocis parlen en valencià. La Diputació de València, des de la Unitat de Normalització Lingüística, ha sigut l'encarregada de posar els dissenys a disposició de l'Oficina de Promoció del Valencià dels Ajuntaments, per tal que es pugui fer una difusió a tot el teixit comercial del poble. El valencià nosaltres sempre l'associem a la proximitat, que és el valor que té el comerç, que nosaltres volem associar. Comerç de proximitat, què té? Doncs això, que t'atén. Una persona professional, una persona a la qual tu li importes, estàs apostant per el teixit econòmic del teu poble. Pues tot això és igual que el valencià, són les mateixes apostes. I això és el que volíem, unir valencià a aposta per el comerç local. Aquesta campanya, si no té fora de qualitat i els comerciants no se la posarem, mira, per a què ha servit. L'objectiu és, primer, convèncer el comerciant que això estem fent-ho per ells i després, òbviament, que s'ho posi i d'ahir arribem a tot el poble. Es tracta d'una campanya que intenta relacionar la qualitat del comerç de proximitat amb la qualitat de la nostra llengua i que el fet que en un local t'atenguen en valencià siga un punt a favor, d'atracció per al client. Que el valencià no es quedi a la porta, que entre dins del comerç, perquè el valencià no és una llengua de segona i que una persona que va a un comerç adquirir un determinat producte sàpiga que evidentment en castellà l'entenen, però que pot parlar en la seva llengua, que és la llengua del territori, perquè la tindran en valencià. La campanya Retolar en valencià, senyals d'identitat, ofereix una caixa que inclou 7 plaques adhesives on posa magatzem, prohibit fumar, privat, lavabos, homes, dones, adaptat i wifi de bades. Una altra amb les inscripcions, obert, tancat i l'horari. I els adhesius a doble cara, despenteu, estireu i endavant la tenim en valencià. Una retolació que ha sigut ben acollida per part dels comerciants del municipi, per la seva utilitat i el seu disseny, a més de contribuir en la normalització de la nostra llengua. Al final es sent un només, la clientela se sent més a gust si la tens igual que a casa en els comerços. A més, el disseny d'esta campanya és aquesta moda d'actiu molt bonico. I doncs, la veritat és que jo només me'n vaig a dir, vaig a col·locar-los al meu negoci, vaig a col·locar els ròtols, perquè a més m'han agradat molt el disseny. Una forma d'incentivar la llengua i un pas més en la incorporació del valencià al nostre dia a dia.